Vale, ara crec que ja estic en directe. Feliç divendres. Feliç divendres de juliol. I avui et vull parlar i et vull fer una reflexió de, una mica de com afecta això de l'autojudici, l'autocondemna, com estar-te jutjant constantment de si ho fas bé, de si ho fas malament, de què has menjat, si era l'ideal que havies de menjar, si no era l'ideal. Eh, aquest autojudici constant, vull reflexionar sobre com t'allunya de que t'agradis, t'estimis, t'acceptis, al final que estiguis més tranquil·la amb tu mateixa, que visquis més en pau amb tu mateixa. Perquè al final la calma, sempre et dic, la calma és un hàbit i un dels hàbits és deixar de jutjar-te o, si més no, fer un canvi o fer una actualització del significat que té el judici i donar-li una altra volta, d'acord? Ahir em deia una clienta, estàvem en sessió i mira, va sortir el tema de ser bona mare. I bé, em va dir que hauria de fer moltes activitats perquè ara que les filles tenen temps lliure, doncs és que m'agòbio perquè no sé què fer amb elles i hauríem de fer activitats. I és que ens quedem mirant la tele, mirant sèries, no? Tota la tarda. Clar, pensa que a Lleida fa una calor terrible i potser fins a les 7 de la tarda no podeu sortir de casa, com a molt de pas a la piscina. El tema és que comentava això, no? Comentava, és que jo li vaig dir, què passa si no fas activitats amb les teves filles? Activitats que sembla que siguin com a superconstructives, no? De criança, molt conscient. Dic, què passa si no ho fas? I diu, doncs, que no sóc bona mare. No? Llavors, després d'aquesta reflexió, no? De dir, bueno, i què passa si no fas això? Vam veure que una de les normes que ella té per considerar-se bona mare és cobrir les necessitats de les seves filles, però a més cobrir-ho amb uns estàndards molt alts, no? De dir, bueno, ha de ser una criança superconscient i sempre, no? No et pots permetre tirar-te una tarda mirant la tele, tirada al sofà, perquè, clar, les pantalles, etc. Llavors, va acabar dient a aquesta clienta, és que no m'agrado. Jo no m'agrado com soc. No m'agrada i perquè considera que ha de fer moltes coses per agradar-se. És a dir, se sent imperfecta i la setmana passada t'estava parlant de la perfecció i veuràs que això està molt relacionat també amb aquesta necessitat de perfecció o de donar sempre el millor de tu. I em deies que no m'agrado tal com soc. I, clar, en algun directe anterior t'havia parlat de les normes que tenim, no? Dels estàndards que ens marquem, les metes, no? I si tens moltes condicions que has de complir per agradar-te o per estimar-te o per ser digna d'amor o per ser... és igual, per existir. Si tens moltes condicions i és molt difícil de complir-les, constantment estaràs sentint el dolor de no ser vàlida, no? De no ser mereixedora o de ser imperfecta, etc., que és el que t'explicava la setmana passada. I fixa't, si tu constantment estàs sentint el dolor, que no t'agrades, que no t'agrada com ets, que no t'agrada com ets físicament o mentalment, o no t'agraden les reaccions que tens, o no t'agrada l'humor que tens, i constantment, al final, agradar-te és una valoració i constantment sents el dolor que no t'agrades, que no ets prou bona, que hauries de ser diferent, hauries de fer diferent, què li passa a la teva energia? Doncs que la teva energia està totalment enfocada amb tot el que no t'agrada de tu, amb tot el que creus que hauries de canviar i llavors tens molta menys energia per transformar aquelles parts de tu que està bé, que el creixement és necessari i, de fet, el creixement és el que et proposava la setmana passada, de dir, en lloc de perfecció, tria el creixement, no? Fer-ho una miqueta millor. Llavors, avui, i el que vull és que acabis de quadrar aquestes parts amb la perfecció i és dir-te que tot ho fas el millor que saps en aquell moment. Sempre tot ho estàs fent el millor que saps en aquell moment. Perquè si en aquell moment tinguessis una opció millor, la faries, d'acord? Llavors, sempre ho fas el millor que saps en aquell moment,
Per tant, totes les eleccions que tries en aquell moment, encara que siguin inconscients, si són inconscients, el teu sistema nerviós ha decidit que aquella era la millor opció, perquè el teu sistema nerviós està dissenyat per la supervivència, per tant, sempre procura agafar la millor decisió. El que passa és que la supervivència està basada en la por. Llavors, les decisions que prens a nivell inconscient moltes vegades tenen a veure amb evitar una por, no? O evitar un dolor. Llavors, et poden semblar que no són correctes, que no és el que hauries d'haver fet, que no és el que hauries d'haver decidit. D'acord? Però, què passa si et condemnes? No? Si tens una decisió i prens una decisió i no t'agrada, la consideres fatal, i després et condemnes perquè has pres aquella decisió. Doncs, fes la reflexió que tot ho fas amb una intenció positiva, d'acord? Tot ho fas amb una intenció positiva. Tot el que fem, ho fem per cobrir necessitats. Si estem intentant cobrir una necessitat i aquella és la millor manera que creiem de cobrir la necessitat, doncs el que necessitem és agafar aquella acció i dir, vale, què no ha funcionat d'aquesta acció? Què ha funcionat d'aquesta acció? I què puc millorar? O què faré la pròxima vegada? D'acord? El que estem fent aquí és canviar el punt de vista de les accions, no com a jo sóc així o com que he fet això perdo valor, sinó anem a treure-li suc a les accions. Evidentment no són perfectes, però podem ser una miqueta millor cada dia i dir, d'acord, doncs quan jo prenc una decisió i té unes conseqüències i em faig càrrec de les conseqüències, és agafar aquestes conseqüències i dir, molt bé, d'això, què ha funcionat? El que ha funcionat m'ho quedo, ho segueixo fent. Què no ha funcionat? El que no ha funcionat ho descarto. I què puc fer la pròxima vegada? Llavors el que faig és determino, doncs la pròxima vegada el que puc fer és això, d'acord? I fixa't que no t'he dit què he fet bé i què he fet malament, perquè llavors és quan estem entrant en el judici de valors, en la valoració. Llavors, estàs qualificant una acció com a bona o com a dolenta i ja entrem en la dualitat i entrem en el que t'explicava el post d'avui, no? En el judici, el jutge, l'abogat, el fiscal, no, perquè això ha de ser així, això ha de ser això. Estalvia't tot això i entenc que ens han educat així, llavors és una mica, hem de deconstruir aquesta idea d'estar constantment jutjant-nos, però dir, d'acord, doncs resulta que, per exemple, amb el tema del menjar, ara que ve l'estiu, no? I que teòricament s'ha de tenir un cuerpo X, i que diguis, ostres, és que avui m'he menjat un gelat, i digues, és que m'he menjat un gelat i no me l'hauria d'haver menjat, perquè clar, un gelat hi porta greix, hi porta sucres, hi porta colorants, hi porta tal. Estàs allí, no?, com determinant totes les normes que t'has saltat al menjar-te un gelat. I el que podries dir és dir, d'acord, què ha funcionat de prendre'm un gelat? Doncs t'has pres un gelat perquè tenies una necessitat i ha sigut la solució a cobrir aquella necessitat. Doncs potser tenies calor i potser no calia menjar-te un gelat, potser calia, no sé, engegar el ventilador. Llavors, aquí has de connectar amb la necessitat que estaves intentant cobrir. De dir, doncs, és que tenia calor i he triat un gelat, perquè en aquell moment creia que era la millor opció. A més, el gelat té un component de plaer gran, no? Llavors és fàcil que triïs el gelat. O potser dius, és que estava avorrida, és que no sabia què fer. Bones, Marta! Llavors, com estava avorrida, el gelat és un estímul, em dona molt plaer, no? Em canvia l'estat mental i emocional. Al donar-me plaer, em canvia. Llavors, és una molt bona manera que dius, d'obtenir plaer, de refrescar-me, llavors està cobrint diverses necessitats. I potser em recorda a la meva infància quan em menjava aquells polos a la piscina amb els amics. Llavors et cobreix connexió i seguretat en quant a que estàs més fresca, no? I et cobreix també la necessitat aquesta de varietat. I imagina, doncs, en aquell moment, el vehicle és la manera com has cobert aquesta necessitat, era un gelat, d'acord? Si consideres que t'agradaria fer-ho d'una altra manera perquè estàs intentant tenir una alimentació més sana, doncs dius, molt bé, què ha funcionat de l'elecció del gelat? Doncs, ostres, que he tingut un moment de plaer fantàstic i que m'he refrescat.
I dius, bueno, i què no ha funcionat? Doncs no ha funcionat que aquest moment de plaer doncs, tenia molt de sucre, potser tenia greix, o nates, o tenia molts colorants, tenia molts conservants, i no vull que formi part de la meva alimentació. D'acord? Llavors podries dir, bueno, i de quina manera ho puc fer? Que em cobreixi aquestes necessitats i alhora que m'aporti aquest frescor i tal. Llavors, substitueix el vehicle. Al substituir el vehicle, doncs podries dir, doncs mira, doncs vaig a veure de quina manera em puc fer un gelat saludable, que avui dia hi ha un munt de contes que t'expliquen gelats saludables o alimentació saludable, i dius, doncs mira, vaig a veure i vaig a descobrir que potser agafar un plàtan i el poses al congelador, no? Allò que el tritures, li afegeixes cacau i et queda un gelat fet amb plàtan congelat. I dius, molt bé, doncs d'aquesta manera el que estic fent és cobrir les necessitats que tenia, però d'una manera que et dona més energia, d'acord? I no et matxaques tant. Això és un exemple, però és perquè entenguis que tot ho fas amb una intenció positiva, tot ho fas per anar cap al plaer, per fugir del dolor, i al final sempre ho fas el millor que saps en aquell moment. Per tant, la culpabilitat en realitat no té sentit de ser. Bueno, no sé, hi ha alguna dita així com que la culpa no existeix. Y es que tu ets innocent d'entrada, no? És allò de todo el mundo es inocente hasta que se demuestre lo contrario. Doncs som innocents, en quant a que sempre prenem les millors decisions que creiem. En aquell moment era la millor idea que teníem, d'acord? I si potser tenies una idea que s'adequava més als teus estàndards de vida i no l'has pres, és perquè hi havia una part de tu que no li estava cobrint aquella part. Amb això vull dir que imagina que tu ja saps fer el gelat amb el plàtan, amb el cacau, tu ja tens l'alternativa i dius, ostres, estic pensant en que tinc calor i que em faré un gelat, però no vull fer-me el gelat aquest super sano i super fantàstic d'alternativa que m'havia creat, sinó que me vull seguir menjant un gelat artificial, etc. Doncs aquí també hi ha una intenció positiva. És a dir, aquí hi ha una part de tu que t'està fent un boicot, no? Com es diu l'autoboicot. Hi ha una part de tu que no està tan d'acord amb que et facis un gelat més saludable. Llavors, aquí, per exemple, el que fem és descobrir quina és aquesta part, quina és la intenció positiva d'aquesta part, perquè tot ho estàs fent amb una intenció positiva. I aquesta part de tu que no et deixa menjar-te un gelat saludable, creu que és millor no fer-ho. Llavors, el que fem és descobrir aquesta part. No la volem jutjar, no volem matxacar aquesta part de nosaltres, no volem dir és que sempre me surt la meva part, el meu àngel dolent, el meu dimoni, i sempre surt el meu dimoni i m'acaba convencent que no faci el que jo sé que seria millor per a mi. Però, i en teràpia ho treballo moltíssim, demà al taller de les avellanes ho treballarem també, perquè no té cap sentit si tens una part de tu que vol menjar saludable, per exemple, alimentar-se de forma sana, i una part de tu que no vol, no té cap sentit rebutjar la part de tu que no vol alimentar-se de forma sana i que vol anar-se a fer un McDonald's a tope, doble de todo. Llavors, no té cap sentit matxacar aquesta part de tu que prefereix un McDonald's a un gelat saludable, perquè és una part de tu. Llavors, si tu matxaques una part de tu que la seva intenció positiva no la coneixem encara, però té una intenció positiva, està intentant cobrir alguna necessitat, i el que fas és matxacar-la, el que estàs fent és perdre autoconfiança i perdre autoestima, perquè estàs matxacant una part de tu, no l'estàs estimant. Llavors, el que et donarà més pau i més calma sempre és passar pel camí de anem a abraçar aquesta part de mi que no m'agrada, tens dret a que no t'agradi aquesta part, d'acord? No cal que diguis, no, m'ha d'agradar aquesta part. No, tens dret a que no t'agradi. Però pots dir, d'acord, què està intentant aquesta part? De què m'està intentant protegir? Per a què m'està intentant servir aquest anem a fer McDonald's? Potser necessita cobrir la necessitat de varietat, per exemple. L'alimentació i sobretot la gula també ens cobreix molt la connexió, el reconeixement. Me dona un premi, no? Em premio
Llavors, potser és un premi per mi, potser em connecte amb moments divertits o moments socials i ara no els tinc i és la manera de connectar-me amb ells. Potser em dona molta varietat. L'alimentació ens fa canviar molt d'estat, no? Perquè si ens dona plaer, no? Imagina, quan menges xocolata, et fa allí un subidon, no? Llavors, moltes vegades mengem perquè ens avorrim i necessitem una mica de vidilla i és la manera ràpida o que la que coneixem d'aportar-nos aquesta vidilla. Llavors, quan trobem una part de nosaltres que no ens agrada, que sap o que el teu estàndard, i el teu estàndard és el teu objectiu, el teu estàndard és alimentar-te de forma saludable, comida real, i resulta que et surt el teu dimoni i et diu no, no, avui anem a fer McDonald's o el que sigui. Doncs necessites escoltar aquella part. Necessites com abraçar aquella part. I això és l'amor incondicional. Ens han educat de manera que si et portes bé, t'estimaré. Si no et portes bé, no t'estimaré. No? Si et portes bé, seràs digne d'amor. Si no et portes bé, no seràs digne d'amor. Llavors, el que necessitem és reprogramar això, si volem viure amb més tranquil·litat i més coherència interna, perquè no té cap tipus de coherència interna que estiguis lluitant contra tu. No, en realitat no en té cap. I més si l'espècie humana i totes les espècies el que els interessa és la supervivència. Si te matxaques a tu mateix, estàs amenaçant la teva supervivència. Per tant, necessitem veure quina necessitat s'està cobrint, què està passant allà, no? Què ens està dient aquella decisió. Val? Però et convido a que tinguis molt clar que tot ho fas el millor que saps en aquell moment, que sempre prens la millor decisió possible, que si tinguessis una idea millor la faries, i que recullis les conseqüències d'aquella acció i en lloc de dir ho he fet bé, ho he fet malament, digues ha funcionat, no ha funcionat. D'acord? Utilitza més no tant la valoració de bé o dolent, sinó m'ha funcionat, m'ha ajudat, ha contribuït amb allò que jo vull. Sí, perfecte, em segueixo quedant amb aquell vehicle que t'estava parlant, no? O no, en realitat no m'ha servit. Doncs d'acord, en provem un altre, en busquem un altre. D'acord? Però necessites també acceptar que sempre ho fas el millor possible i que t'agradaria fer-ho millor, doncs t'agradaria fer-ho millor. La qüestió és que cada dia vagis fent-ho una miqueta millor, però no necessites ara mateix fer-ho ja, perfecte. ¿vale? Si no, mira't el vídeo de la setmana passada que parlava de la perfecció. No cal. Però intenta no, sinó que fes-te conscient de quan et jutges, de com aquesta veueta interna teva et va dient ostres, és que això no hauries d'haver fet així, és que fixa't, és que tal. Fixa't amb totes les vegades i totes les hores del dia que la teva narrativa interna t'està dient tot el que estàs fent malament, d'acord? I si t'hi fixes amb els peques, si tens fills, fixa-t'hi perquè el que ens han ensenyat és a contínuament anar marcant tot el que fan malament, tot el que fan malament. I el nostre radar és el que t'explicava del foco, i sempre t'explico del foco. El radar mental el tens enfocat amb totes les coses que fallen, amb totes les coses que no es fan bé. Llavors, la nostra atenció va cap allà i constantment estàs recordant tot el que no fan bé. Llavors, com que constantment estàs recordant tot el que no fan bé o com t'agradaria, el que fas és com anar ensenyant tots els fallos. I això, evidentment, no farà que el teu fill tingui una autoestima forta ni que confiï en si mateix perquè creu que ho fa tot malament. I segurament, si ets una persona adulta, i segurament hi ha una part de tu que, si has tingut aquest tipus d'educació, que creu que no fa mai suficient, que creu que no arribes mai a les expectatives, que no ets prou bona, no? Que no ets prou mereixedora. Doncs aquí tens una gran oportunitat de creixement i és una gran oportunitat de creixement que t'aportarà molta pau interior perquè deixaràs de lluitar contra tu. D'acord? Sempre dic que al final es tracta d'identificar on són les lluites i desfer-les. A on estic lluitant? Amb què m'estic resistint? Agafo aquella lluita i el que faig és,
desfaig aquella lluita, solto aquella lluita o decideixo deixar de lluitar contra allò. D'acord? Molt bé, doncs fins aquí el directe del divendres. No sé si teniu alguna pregunta per aquí, a Instagram o Facebook, que també estem als dos llocs en directe. Recorda que els directes del divendres es queden gravats a la pàgina de Facebook del Viatge a la Felicitat Conscient, que és un grup privat. Només cal que el busquis i llavors quan el trobis sol·licites entrar i allí hi ha tots els vídeos. Portem més d'un any fent vídeos en directe cada divendres, així que tens més de 40 vídeos de temes diferents, tots relacionats amb l'autoconeixement i el creixement personal, la gestió emocional i de l'estrès, i pots anar revisant. Si no, a YouTube poses Glòria Cornet i busques i allí pujo algun d'aquests directes, els que més repercussió tenen, els pujo allà, d'acord? I si no per Instagram, doncs també. El que passa que Instagram es queda 24 hores i després el directe se'n va. Sílvia diu, tema lluita, interessant, ja ho entenc. Sí, al final jo tot ho resumeixo on està la lluita. I quan trobes la lluita pots dir, no té cap sentit lluitar contra això, puc soltar aquesta lluita, què faig amb aquesta lluita? Aquí és quan entra la consciència i decidim. Com que funcionem tant en automàtic, i el nostre automàtic és el 90% de les coses que fem les fem en automàtic, fa el nostre inconscient, doncs no té cap sentit que et culpis per les coses que fas, perquè està decidint el teu inconscient la majoria de vegades. Llavors és qüestió de fer-ho conscient i dir, ostres, què ha passat aquí? Què no ha funcionat? Penso, a veure, de quina manera puc treballar-ho, puc actualitzar-ho. I si no, hi ha algunes tècniques. Hi ha una tècnica molt xula que jo faig tant amb les sessions, la farem demà al taller, David en la calma, segur, demà segur que la farem. I faré, bueno, i és una tècnica que el que fas és posar d'acord les dues parts, de dir, bueno, d'acord, aquesta part, que és la que m'agrada, que és la que construeix o que fa les coses que jo vull fer, i aquesta part que em posa pals a les rodes, aquesta part que em boicoteja. I amb aquest exercici el que fas és escoltar les dues parts i posar-les d'acord. I dir, bueno, d'acord, les dues estan complint una missió. Llavors, com que les dues estan complint una missió, necessitem escoltar-les a les dues. Llavors, quan ho integres, el que guanyes és més energia, perquè no estàs eliminant una part de tu que no t'agrada i l'estàs descartant, sinó que estàs agafant les dues parts, les estàs alineant perquè vagin les dues rectes cap allà on vols anar i llavors ja no hi ha lluita. Si no hi ha lluita, el que hi ha és calma. És com tens un mar enfurecido o tens un mar en calma. El que fas és agafes el mar enfurecido i l'ordenes. El que fem amb aquestes coses és ordenar coses. De dir, s'han ordenat d'una manera esporàdica en funció de les experiències que has tingut, de totes les influències. Llavors, quan vols alguna cosa i veus que constantment t'estàs boicotejant, és que ja està desordenat. Hi ha una part de tu que vol i hi ha una part de tu que no vol. Llavors, necessitem ordenar aquestes dues parts. I el que dic, demà això ho farem al taller de les avellanes. Me queden 2 places, si algú s'anima encara. 97 euros, dinar inclòs, esmorzar inclòs, tot el dia treballant un munt d'eines de gestió emocional, de l'estrès, d'autoconeixement, farem molta pràctica. Practicarem la calma a tope perquè no hi hagi dubtes, perquè no sigui tot teòric, sinó practicar, practicar i practicar. D'acord? Diu l'Eneta, 90 o més, maleït automàtic, sí, exacte, 90 o més. És així. També necessitem acceptar que funcionem així, que és el nostre funcionament. Llavors, fes les paus també amb que la ment està obsessionada amb la supervivència, que la por ens acompanya i té una missió, que té la missió de protegir-nos, que el nostre automàtic funciona. Si no, seria esgotador, si haguéssim d'anar prenent decisions constantment, seria esgotador. Llavors, el nostre automàtic té la idea d'estalviar-nos feina, estalviar energia per a aquesta supervivència i dir, doncs ens estalviem aquesta decisió i prenem la decisió que en el passat va ser millor. I llavors ho fa. Que no ens agrada, hem d'agafar aquesta part i dir, què ha funcionat, què no ha funcionat, què faig a partir d'ara, d'acord? Molt bé, estimades i estimats jutges i jutgesses de la vostra persona, us animo a que quan identifiqueu una lluita, algo que no us agrada de vosaltres,
us digueu, doncs fixa't que acabo de descobrir. Sempre et dic, posa't el barret d'explorador i digues, fixa't el que acabo de descobrir. I, bueno, decideix de quina altra manera podria funcionar millor. I descarta la culpa, descarta-la. Sé que no és fàcil, però digues, val, d'acord, ja ho sé que es podia fer millor. Al final, la culpa, el que està intentant, o la intenció positiva de la culpa, el que està intentant és que no cometis més errors, no et desviïs del que vols. Llavors, és una manera com de generar dolor amb una acció que no t'afavoreix, teòricament, segons el teu mapa. Aquí sempre estem parlant de segons el teu mapa. Cadascú té un mapa diferent. Llavors, la culpa t'està intentant ajudar també. El que passa que no és una bona companya de viatge, la culpa. La veritat, ens treu molta energia. D'acord? Doncs res, ens veiem. La setmana que ve estaré a Madrid. No crec que faci directe. Ens veurem la setmana vinent. M'agafo vacances una setmana d'aquests directes. I res, els que demà ens veiem al taller de les avellanes, a les 10 del matí començarem, i a les 7 la resta ens seguim veient per les xarxes. D'acord? Molt bé, doncs, bon cap de setmana, no passeu molta calor i ens veiem en 15 dies. D'acord? Ciao, ciao! Ciao!